Sí. Bon vespre a totes i a tots. Arrelats és un cicle itinerant de xerrades que té per objectiu que la gent parli amb veu pròpia d'experiències, vivències i realitats viscudes en la pròpia pell i en la d'altres persones properes. És itinerant perquè s'estructura al voltant de diferents entitats que acullen xerrades sobre la pròpia història de l'entitat i també d'altres convidats que tenen alguna cosa a dir. Són històries vives. Probablement no surten els llibres i els erudits no en parlen, però totes elles conformen la història del poble. La imatge del cicle és l'arbre, que va néixer fa molts anys com a logotip del grup d'estudis comarcal que s'ocupava d'estudiar i difondre experiències de la gent del camp. El cicle recupera aquell esperit de saber col·lectiu. Aquest arbre només pretén difondre, com ja s'ha dit, històries vives que formen les seves arrels més profundes, res a veure amb grans titulacions, savis o experts, sinó amb qualsevol persona que tingui alguna inquietud o disposi d'algun coneixement sobre un tema concret, de la vessant que sigui, i que tingui l'afany de compartir-la. Fent-ho participatiu ens pot enriquir com a persones i obtenir un criteri més ampli. Un boca a orella com es difonien antigament les històries abans que ens absorbissin les noves tecnologies. Volem agrair a l'entitat Germandat Sant Isidre Santa Llúcia que ens aculli aquest mes de març. També els que s'han fet ressò de la proposta, així com a les persones que s'han deixat convidar, i a tots vosaltres que heu vingut avui, i que ens expliquen a la seva manera allò que ha estat, que és, important per a elles. I us convidem a que entreu i participeu en la nostra pàgina de Facebook també, que en feu difusió perquè tothom ho conegui. També informar-vos que podeu escoltar les xerrades novament els diumenges a les 10 del matí a la Nova Ràdio. I només em queda recordar, m'han dit que faci aquest recordatori, sobretot el ponent d'avui, que, sisplau, no accedeixi al temps previst per la xerrada, ja que l'entitat té horaris a complir, també per deixar un breu espai a preguntes possibles, i com que ja m'he allargat massa jo mateixa, cedeixo la paraula a qui presenta avui, el senyor Joaquim Sorio, i ell la passarà a la Montse Ferrés. Moltes gràcies. Bé, jo, a part de que sóc molt despistat, ja ho era de jovenet, ara això es veu que amb l'edat m'he anat... Avui no sé, hi he hagut de marxar i total que no he preparat res. Però vaja, per presentar la Montse no em costa gaire, som molt amics, ens coneixem, no fa masses anys que ens vam conèixer. I jo vaig llegir alguns poemes que havia llegit ella, que havia escrit ella, em van agradar molt perquè m'agraden, una mica a mi em van, no faig la pilota ni res, si no m'haguessin agradat hagués dit que és una poeta i ja està, però la veritat és que em va agradar. I és una dona que quan se proposa alguna cosa la fa. I això és d'admirar i bueno, jo l'admiro, la Montse. M'hagués agradat més explicar una miqueta més de cosa teva, però ja està bé, sí, sí, ja estàs contenta, sí. I juro que si un altre dia em toca presentar-la ho portaré preparadet encara que sigui amb quatre línies. Però ara estava despistat completament, no... Però vaja, segur que això ho has fet bé, sí. I la poesia la fas molt bé. Va. Gràcies. Gràcies. Au, ja podeu anar cap allà. Bé, ara. Se sent? Sí. Caram, amb aquesta audiència qualsevol no s'acoquina. Intentaré estar a l'alçada. Sempre he tingut una curiositat innata per les coses. I, com és el cas, saber com s'ho feien aquí a Reus per publicar en català a la postguerra em va portar a indagar. Vaig trobar estudis on s'aplega aquesta informació, com són els d'Agnès Toda, l'edició en català a Reus durant el franquisme del 2014, bibliografia catalana reusenca del Pere Anguera, que el tinc per aquí damunt, també sobre Josep Maria Prous i Vila del Joan Navais, i de l'Antoni Correig del Xavier Ferretri. Però pel meu tarannà, fins que no obtinc respostes satisfactòries, no ho deixo córrer. Com ja he dit, s'ha escrit sobre el tema i amb rigor, però preferia parlar amb testimonis que m'ho aclarissin o m'expliquessin, en definitiva, trobar respostes de primera mà i unes quantes les vaig trobar preguntant al Xavier Morós, gran font d'informació que sempre em complau, i és aquest el resultat. Òbviament, remuntant-se molt en el temps,
va tenir coneixement que hi havia una llibreria de Salvador Torrent i Eulàlia al Raval Santana, per allà el 1929, que es deia Libreria Nacional i Estrangera, nom triat per Ricard Ferreter. Per allà als anys 20, trasllat d'una altra seva ubicada al Raval Baix de Jesús, el Raval Martí Folguera d'ara, on Torrent i Eulàlia, ajudat cultural i econòmicament per Ricard Ferreter Gili, pare dels germans Ferreter, del Gabriel i del Joan, feia algunes vegades d'editor. Allí els intel·lectuals esquerrans feien una tertúlia als vespres i ell també hi organitzava exposicions, convidava poetes i feien lectures de textos literaris. Van passar per allí poetes de renom com Ventura Gassol, Josep Maria Preus i Vila, Josep Maria de Sagarra i d'altres. Així vaig saber que la publicació més noucentista fou la revista Llaç, propulsada per uns joves Bonaventura Vallespinosa, Josep Maria Preus i Vila i l'amic comú Lluís Ferrer com a dibuixant, entre d'altres. Es tractava d'una revista innovadora que va tenir bona acceptació a la ciutat l'any 1919. Ja sé que em tiro bastant enrere, però és que si no, no em situava. S'imprimia a l'impremta La Fleca, situada al carrer Vallroquetes de Venanci Grau, que era el nebot del Joan Grau Gené, un altre propietari d'una altra fleca. Primer sortia quinzenalment, va passar a ser mensual i a partir d'aquí es va publicar amb certa regularitat. En aquesta publicació, els joves intel·lectuals del moment comunicaven idees per incorporar-hi les més avantguardistes i col·laboraven, a part dels impulsors, diversos autors, Plàcid Vidal, Joaquim Santa Susana, Pere Cavaller, Joan Arús, Josep Carner, Josep Maria Junoy, Josep Maria de Sagarra i el López Picó. A les revistes comentaven obres d'autors coneguts com Josep López Picó, qui he anomenat, i sobretot d'autors locals, dels quals s'acostumava a fer una crítica severa per estimular-los a fer que l'autor arribés a una màxima qualitat. La revista Llaç, en definitiva, volia explicar com es movia la cultura a Catalunya i al món. Els que van ajudar a impulsar les publicacions en l'època van ser pocs, però pel que trobo necessari fer-ne una breu pinzellada. I per parlar d'alguns autors, començaré amb Salvador Torrent i Eulàlia. 1990, era un home de caràcter. En 900 anys ja era secretari de l'Ateneu Obrer de Reus. Va col·laborar amb les revistes satíriques reusenques que es publicaren entre el 1917 i el 24. Els seus escrits tenien un to mordaç i sobretot catalanista. Saber que aleshores hi havia sis revistes d'aquest tarannà a la ciutat i que sortien habitualment em va sorprendre. Torrell havia editat diverses publicacions, a destacar una revista avantguardista, La Columna de Foc, en combinació amb Preus i Vila i Bonaventura Vallespinosa, a l'estil no homònim de la publicació a Barcelona d'un enemic del poble de Salvat Papasset. De qui eren uns grans amics? Vallespinosa escrivia des de Barcelona, on hi muntava una delegació i publicava una edició a Barne idèntica a la reusenca, però amb la indicació d'aquí. Fou quan obrí la petita llibreria al Raval Baix de Jesús, i ens remuntem, durant la dictadura del Miquel Primo de Rivera. Aquí diuen que va ser sancionat pel governador civil per les sessions de lectures en poesia que se celebraven al seu local sense permís i que servien, segons sospitaven, per encobrir reunions catalanistes. Tot i que l'amorós tot això no s'ho creu. El 1929 la va traslladar al Raval Santana, com ja he dit, i en plena dictadura de Primo de Rivera fou desterrat un mes al Canyís perquè va retornar al governador civil una invitació a l'acte escrita en castellà al·legant ignorància d'aquesta llengua. Ho vaig trobar curiós. Un fet que fins fa poc, o que no van viure la repressió, trobaríem lleugerament anecdòtic si no fos per la situació que estem vivint. La llibreria va ser un espai important per a Reus durant tota l'època republicana. Del 33 al 36, a la sala de disposicions hi van exposar diversos artistes reconeguts.
i les tertúlies les formaven els intel·lectuals reusencs del moment. Salvador Vilaseca, Josep Recasens, Pere Barrufet, bueno, n'hi ha molts. I uns joveníssims, Antoni Corregis i Do Forniers. Va ser en aquells anys quan Torrell va començar a editar llibres. I segons sembla, sempre assessorat en la tria d'autors pel pare dels germans Ferreter. Com a llibreter i editor català se'l considerava tipògraf pulcre i auster, perquè es veu que era molt exigent amb els seus treballadors, però ja està bé. Publicar llibres als autors, n'he triat cadascun, un de cadascun perquè si no s'allargaria, de Josep Iglésies, Escaladé i Aguaforts de la vida monacal, el 35. Josep Recasens i Mercader, Què és el socialisme, el 31. De Sebastià Torroja, Collita migrada, el 37. A Salvador Vilaseca, La indústria del sílex, el 36. I Antoni Corregi, Els camins de Cadora, del 35. I L'arma i l'estel. Els tinc per aquí. Mira, Els camins de Cadora. Bueno, és que em va fer gràcia de portar. De Joaquim Santa Susana, publicar Les serres encantades, el 36. I de Josep Cornudella, Pagès de Vilaplana, El cor de la muntanya, el 37. Finançats per algun membre de la tertúlia, com ja he dit, però especialment per Ricard Ferreter i Gili, possiblement per ser el més dotat econòmicament. També edità una traducció de Climes d'André Mauroy, autor francès de gran renom, que va ser a la llibreria el dia que va sortir la publicació. Durant la Segona Guerra i la... Durant la Segona República i la Guerra Civil, Torrell milità a la Unió Socialista de Catalunya. I a l'entrar les forces franquistes a la ciutat, 15 de gener del 39, li van confiscar la llibreria i sobrestaren tots els seus béns. Va ser detingut i condemnat a 30 anys de presó per auxilio a la rebel·lió. Això ara ja no ens sorprèn. Sofrí 2 anys i mig de presó al Castell de Pilats de Tarragona i quan el van lliurar fou amb la prohibició explícita de no residir a Reus. Es va domiciliar a Barcelona, convertit en Torrell de Reus. Llavors va crear l'editorial Arca, com a empresa, al·ludint l'Arca de Noé, metàfora de salvat del franquisme. I en gran sorpresa dels que el coneixia, passà de la seva indiferència religiosa a ser un fidel devot, coincidint en el seu segon casament. Fou dels primers de reprendre les edicions de llibres en català, sobretot de poesia, i òbviament de temàtica religiosa. El 51 fou detingut novament i empresonat a la Model per publicar una modesta publicació catalanista que es deia Ressò, que dirigia mossèn Muntanyola. Torrell i Eulària va editar a la postguerra infinitat de gojos, col·lecció que avui es troba a la Biblioteca Central Xavier Amorós. Seguint el fil discursiu de l'Amorós, em va informar que durant la República Reus s'editaven puntualment diaris, com ara el Diari de Reus, finançat pel Partit de la Lliga Regionalista, després la dreta catalana. Arribat a aquest punt, i més aviat per situar-me, em va picar la curiositat per saber quins eren els partits vigents, perquè quan li preguntava el d'un, me'n deia un altre i no acabava d'aclarir-ho. Els dic ràpidament. Començant per centre dreta, l'extrema dreta durant la República, fins a la Guerra Civil, fou Lliga Regionalista, més tard catalana, Partido Radical, la RUC, Confederación Española de Derechas Autónomas, la CEDA, Renovación Española, del Calvo Sotelo, d'escassa filiació Reus, Acció Popular Catalana, sucursal catalana de la CEDA, un partit monàrquic, presidit pel Vilanova Montanyà, del Mas Vilanova, fundat a Reus entre el 35 i el 36, Falange Española i els Junts, el Franco va fusionar l'1 amb el 6 i els altres dissolts, Comunió Tradicionalista Carlista i ara, si de les d'esquerra, de les més moderades a les més extremistes, però totes fidels a la República. Unió Democràtica de Catalunya, liderada per Carrasco Formiguera, fins que el van poder empresonar i afusellar els franquistes el 37. Acció Catalana Republicana, Esquerra Republicana de Catalunya. Aquí s'hi va incorporar el 1930 l'Estat català, però l'esclatar la guerra el 36 s'independitzà d'ell.
Unió Socialista de Catalunya, molt vinculat a Torrell i Eulàlia. Secció Catalana del PSOE, Bloc Obrer Camperol, dissolt perquè eren pocs i van anar al POM. Partit Obrer Unificat Marxista, al POM. I Federació Anarquista Ibèrica. Hi havia dos sindicats, Unió General de Treballadors, o UGT, i Confederació Nacional. Almenys tenien un triat. Bé, només ha estat perquè ho desconeixia. Com havíem quedat abans, els diaris, Diari de Reus, després Diari de Reus, que era de la Lliga Regionalista, que era de la Lliga Regionalista. Les circumstàncies d'Acció Catalana Republicana. L'Avui. Aquest era el diari de la Lliga Regionalista Catalana, que passà a dir-se Lliga Catalana. Sembla ser que la capçalera del Diari de Reus estava en mans dels germans Ferrando i aquests l'arrendaren a la Lliga Regionalista. S'havia de renovar l'arrendament i van regatejar llargament i els de la FEDA van aprofitar aquesta eventualitat i s'ho van fer seu. La Lliga es va quedar sense el diari, que va passar a ser portaveu de la FEDA. Llavors van haver de muntar un diari, que és aquest Avui. S'imprimia a la impremta Diana, carrer de Santa Anna, sota la direcció de l'advocat Josep Maria Guisso Granyes. I encara n'hi havia un altre, el diari Foment, que el pagava Esquerra Republicana, editat a la impremta La Perla de Marian Roc. Totes aquestes col·leccions estan al llibre del Centre de Lectura. Vaig constatar la importància que aleshores es donava el paper inscrit. Ara costa pensar-ho, perquè estem immersos en plena era tecnològica. Llavors, una cosa em portava a l'altra, i vaig endegar en la vida uns quants literats que m'anomenar i em vaig centrar en alguns d'ells. Vaig començar pel poeta Josep Maria Prous i Vila. Va ser un dels literats més destacats i singulars que donava les lletres reusenques. La seva escriptura va omplir pàgines de les publicacions més interessants de la literatura reusenca i catalana de l'època, però li va costar aconseguir que li publiquessin la seva poesia. Li podria haver publicat l'impremta Foment, de Marian Roc, però no ho va fer. Segurament per matisos discrepants en política, tot i ser Prous i Torrell, esquerrans tots dos. Just el que m'interessava a mi. L'home, desencisat de l'ensopiment general a Reus, marxà a Barcelona i publicà pel seu compte Infantaments, el Breviari de Fleury, el Diari de Reus, i més tard Quatre Gotes de Sang, dietari d'un català al Marroc, el 36, que recull les seves vivències a la Guerra del Rif i poemes de la Revolució, el 37. El jove Prous i Vila era autodidacta, d'orígens menestrals. La seva vida no va ser gens planera. L'exèrcit espanyol el va dur a contracor a combatre les valls del Rif en un dels conflictes colonials més sagnants. I això fou el que determinà el decantament ideològic i de molts joves catalans cap a les aptituds rupturistes. Identificar més la causa rifenya, la catalana, que la xenòfoga espanyola que imperava. Va ser un militant catalanista radical de base i l'esclat de la guerra va determinar el seu futur. Just quan els franquistes ja havien començat la dura ofensiva contra Catalunya i acabada la Guerra Civil, va haver d'exiliar-se i va triar instal·lar-se a Perpinyà. El cop feixista no només l'obligà a l'exili, sinó a la mort fora de la seva nació el 78. L'Antoni Correig era veí del xalet on vivia el Xavier, on hi tenia un mas en el que hi passava l'estiu. Això és una anècdota només. Aquest tenia moltes ganes de publicar, però eren els començaments de l'any 31 i no s'estava per publicar, principalment perquè no s'hi guanyava res. Inicià les seves tentatives literàries al Seminario Católico, on hi tenia una secció fixa, signant amb el pseudònim Boy. També escrivia el Diari de Reus i a les circumstàncies. A partir del 32 es dedicà a la poesia. El que sorprèn, o em sorprèn, és que Correig era un polític de dretes que escrivia contínuament al Seminario Católico, com ja he dit, i va acceptar que l'anomenessin a dit regidor de l'Ajuntament de Reus per Acció Popular Catalana, que com també esmentat presidia Vilanova Montanyà en substitució d'un dels regidors electes. Destituït i empresonat, com tot el govern de la Generalitat,
després dels fets del 6 d'octubre del 34. Tot i que quan va esclatar la guerra s'hagué d'amagar per la seva vinculació a organitzacions religioses, era president de la Congregació Mariana, en concret el Centre Catòlic Reusenc, i la seva vinculació al partit, en acabar la guerra, tornà enrolat a la Falange. Tot i així, a finals de la postguerra, va estar vinculat a la clandestinitat literària catalana, això és el que em sorprenia més, i reusenca, que es vehiculava a l'entorn de Joaquim Santa Susana. I fou quan els amics contertulians li van publicar amb el Torrell de Reus L'arma i l'estel. El tinc per aquí. Mira, és molt xulo. El 48, on a més de descriure la guerra, lamenta profundament el que significava una guerra entre germans. El 52 va formar part del Consell de Redacció de Reus, Semanari de la Ciutat, i des del 56 participà en tots els volums de l'antologia de la poesia reusenca, que eren dirigits per Bonaventura Vallespinosa, en aquells moments president de la secció de literatura del centre i responsable d'aquestes antologies. L'impacte de la Guerra Civil, 36-39, trencà una època que es pot qualificar de brillant en la cultura reusenca. La manera d'editar en la primera època franquista era realitzant un llistat possibles d'amics de l'autor interessats per la seva obra i es llogava un visitador per bo i no res i aquest anava porta per porta i oferia els llibres en nom de l'autor. Així ho van fer Antoni Correig, Josep Maria Arnabat i Vilaró, Oleguer Huguet i d'altres. S'ha d'entendre que sempre es parla de pocs exemplars. Hi va haver un període de silenci imposat on l'única cultura oficial permesa era l'espanyola. I es va haver d'esperar l'any 42 que, sorprenentment, es va reeditar el Miracle del Tallat, que és gent del Col·legi de Tradició Popular, de Josep Pin i Soler, i que fou imprimit per Cunillera. Amb aquest llibre es deixava ben clar que la permissivitat era només pel caire tradicional i popular de l'obra. Fins al 46 s'editaren quatre obres semblants. L'època dels anys 40 fou funesta. I hem d'esperar les dels anys 50 per trobar un mínim de regularitat. Cap al 65 es va arribar a unes 6 publicacions i n'hem de donar gràcies a entitats com el Centre de Lectura, que no es va reobrir fins al 48 i on no podia ser massa present l'activitat catalana del català. Un fet positiu va ser la creació el 52 de l'Associació d'Estudis Reusencs, ajudats per la sòlida erudició del doctor Vilaseca i la voluntat del dibuixant Ferran Casajoana. I amb el voltant del banquer i bibliòfil Gaietà Vilella. S'emprengueren les publicacions amb treballs de Salvador Vilaseca, La Pesta de l'any 1530, el pintor Jaume, és una mica complicat. Clandestinament, es van editar dos llibres que oferien els relats de jocs florals del balneari de Vallfogona de Riucorb, el 48. Textos i discursos inclosos. I els segons florals d'Estar per casa. Feu d'imprusor dels dos llibres Joan Cunillera en la seva impremta tipogràfica. Els jocs florals del balneari de Vallfogona de Riucorb, escrit majoritàriament en català, el protegir mossèn Trencs, que tenia un càrrec de gran influència en l'àmbit eclesiàstic, el bisbat de Barcelona, i també tenia protecció d'un secretari del governador civil de Tarragona. Llavors ja estava arreglat. Els segons jocs florals d'Estar per casa, que resultaven també emparats, però pel que celebraven amb un acte intern de l'Institut Pere Mata. Partim, doncs, que va ser possible la seva realització gràcies al doctor Lluís Grau Barberà, el 46. El que fou clandestí va ser la publicació de la història d'aquests dos jocs florals. Malgrat tot, el primer, el de Vallfogona de Riucorb, duia la llicència eclesiàstica que no era protecció legal, però la feia més tolerable per la censura. Fou publicat en l'any de l'últim reducte de la resistència cultural a Reus, com també començà l'inici de l'obra de Xavier Amorós.
A més de Santa Susana, va promoure... No, a més, Santa Susana va promoure la poesia amb iniciatives com els anomenats maquis de la poesia. Així es feien dir, més aviat com un nom simpàtic. I també realitzaven excursions amb objectius poètics. Aquestes excursions esdevenien com una manifestació de resistència en un ambient clandestí. En va fer unes quatre a la vall de Montblanc, la Font Grossa de la Riba, Mas de Montrabà, rere l'ermita del Remei. I el Mas del Japerut, dia en què va ploure i van refugiar-se al Mas del doctor Barrufet. Entre les noves veus que es van donar a conèixer, trobem la del poeta Oleguer Huguet. Nascut a Vilaplana, que amb 15 anys va venir a treballar a Reus, i no va començar a despuntar en l'escriptura fins a l'any 52, fent col·laboracions al Semanari Reus i la revista del Centre de Lectura, especialment protegit per l'actuació clandestina de la Lliga Catalana, que dominava la vida cultural d'aquells anys, emparat també per les parròquies. Va publicar poemes Canti de Vidre, el 54, i Ales d'Argila. En la seva poesia hi conviuen la poesia devota i el cant de la terra. Compta en el seu haver premi Ciutat de Barcelona el 61, Ciutat de Palma el 71 i Flor Natural als Jocs Florals de Tarragona de Barcelona 3 anys seguits. És considerat un bon poeta. I també la veu del poeta Josep Maria Arnabat i Vilaró, que és autor de Gamma, on el tinc. És que em va fer molta gràcia. El 46, el primer llibre publicat en català amb permís de la censura des de la Guerra Civil. Gràcies a la seva insistència es va publicar la impremta dels germans Joan i Pelegrí Ferrando, on es feia el diari de Reus, l'any 46. I perquè eren tolerats per les autoritats franquistes. De totes maneres, la censura donava el vistiplau a aquestes publicacions perquè les consideraven de poca importància, gairebé totes fetes per associacions, estrictament locals i amb molts pocs exemplars. Arnabat va fer d'agent cultural promocionant publicacions de l'època que es feia difícil la seva difusió. I amb els triple A, així s'anomenava el triplet Ramon Amigó, Javier Amorós i ell mateix, va fundar els Amics de la Poesia i van aconseguir que vinguessin a recitar autors de relleu del moment. També ja es van autoritzar les seves 7 obres següents d'aquell període i les dels poetes reusencs, Ernest Casajoana, Antoni Correig, 3 del Correig, Oleguer Huguet, Rafael Vilabernils, Pere Benavent i Dolors Barberdú, i d'altres autors que sense ser de Reus hi estaven més o menys vinculats, com va ser Mossèn Montanyol. Tots apareixen en l'antologia de la poesia reusenca, a l'empara, com ja he dit abans, de la secció de literatura del Centre de Lectura, i gràcies a Bonaventura Vall Espinosa, que la presidia en aquell moment, que ja ho he dit. Com a fet curiós per mi, com a dona, en l'antologia de la poesia reusenca, dels anys 55 al 61 hi trobem el nom de les dones Francesca Martorell, Maria Cabré, Joaquima Gallissà i Maria Aurèlia Monús, tot i que la seva presència és més aviat anecdòtica. 4 veus entre 7 homes i després silenci. Aquestes antologies s'emmirallaven a les antologies de la poesia universitària. I en aquestes només hi trobem la veu de la Maria Aurèlia i Amorós. A l'antologia reusenca hi trobem altres veus ja conegudes dels anys previs a la guerra, com ja he dit, Ernest Casajoana, Ricard Ballester, Salvador Torrell, Emilio Donato, i altres noves que es pretenien promocionar a través de Premi Poetes Novells, instaurats pel mateix Vallès Pinosa, on hi trobem Jordi Gevallí, Ricard Quintana, a part de la citada Maria Cabré. Ara, la majoria de publicacions poètiques en aquesta represa literària, en paraules de Magí Sunyer, eren del caire més noucentista per ser el referent que es tenia en l'època. Gairebé sempre vinculat amb la religió que, en certa manera, ho promulgava el franquisme. Val a dir, però, que no es caracteritzaven precisament per la seva qualitat,
tot i que excepcionalment s'hi despuntava alguna veu, com van ser, dit per ell, els germans Amorós. Haurem d'esperar fins a l'antologia de la poesia reusenca del 75, l'any de la mort del dictador i de la mà de Josep Maria Ornabat i Vilaró, on trobem una única veu de dona, que és la Maria Dolors Vallverdú, entre 11 homes, en aquesta nova versió de l'antologia. Per tot això ja està plegat magníficament en treballs publicats per la filòloga Ernest Toda i d'aquí extret part de la informació d'aquesta xerrada. Cal remarcar que d'aquesta... Com anem d'hora? Cal remarcar que d'aquesta associació, la dels Estudis Reusens, en néixer Associació d'Estudis Reusenses, eren permeses les publicacions només per catalogar la riquesa històrica, arqueològica, artística i folclòrica de Reus i comarca, en concret amb l'edició Rosa de Reus, dins de la qual apareixen les publicacions esmentades perquè és l'única col·lecció que activen durant aquest període i el que pretenien era enaltecer la labor de los preclaros hijos de Reus i comarca y cualquier estudio de efemérides, tradiciones y costumbres. Obres de caràcter històric assagístic, tot i que van passar pels sedars algunes de poesia, com les tres obres d'Esteve Busquets, titulats Calaixera de romans reusencs, 1, 2 i 3, entre el 65 i el 67, i Poemes reusencs d'Antoni Correig, també de Celdoni Vila, el 54, un manuscrit setcentista inèdit sobre Pere Joan Barceló en Reus, dit el Carrasclet, text sobre el guerriller del Priorat que durant la guerra de secessió, bueno, tots ho sabem, va lluitar contra tropes falangistes, filipistes, perdó. A part, sense estar publicades a l'Associació d'Estudis Reusencs, queden altres obres assagístiques com les de Joan Besora Barberà i les dedicades a la sardana, per anomenar de Salvador de Roca o Jordi Pàmies Felip. També dos llibres de Josep Maria Guix Sogranyes, devia tindre una mica d'influència, suposo, que no ho sé, que no m'ho ha dit ningú, secretari de la Cambra de la Propietat Urbana de Reus i Comarca, publicats per l'Associació d'Estudis Reusencs, el llibre de la cadena, i un sobre el compositor Mestre Guix, devia ser el seu pare, i l'arquitecte Gaudí, el 1950. També es va publicar, ja més cap aquí, els primers Jocs Florals de l'Escola Mogli, un llibret molt petit. Aquesta molt posterior, era el 72, però que deixava clara quina era la voluntat de l'escola fundada per la pedagoga Àngels Oller. Àngels Oller, l'any 62. Membre de l'Associació Catalana de Mestres i Educador Rosa Sensat, que cercaven una qualitat d'ensenyament i una renovació pedagògica en defensa del català, que fou presentat al públic clandestinament com a alternativa a l'escola franquista. Iniciativa continuava les escoles d'estiu impulsades per la Generalitat Republicana, on l'Àngels Oller va contribuir en didàctica i metodologia pedagògica, ideant material, quaderns, llibres en diferents formats, maquetacions, i trobaren l'editorial La Galera un excel·lent aliat l'any 63. Trobo just anomenar-la perquè va publicar, encara que no a Reus, en aquells temps desenes de llibres d'iniciació a la lectura del català il·lustrats per Pilarín Vallès, un referent avui encara. Es va destacar l'interès de l'associació per la recuperació de la memòria històrica després del trasbals de la guerra. I aquí m'aturo un moment perquè vaig esbrinar que Reus, l'any 65, que ja vaig correlativa, no em desmarxo ja, es va obrir la llibreria Gaudí. I trobo també necessari esmentar una altra entitat que sobresurt sense el relleu de l'Associació d'Estudis Reusencs, que és l'Associació Excursionista de Reus, que l'any 1958 publicà Miscel·lània d'un muntanyenc i el 65 Certamen Literari de l'Associació Excursionista de Reus a Poblet, que es va editar pel Sant Jordi del 63, així com la de Josep Iglésies,
Pau Font de Rubinat dins de l'àmbit reusenc el 61. A més, també editarà dues obres de Joaquim Santa Susana, aquí les tinc, l'Eixam, discursos i conferències, l'Escampall, Memòries d'un muntanyer i Paraules d'ell, articles editats a les circumstàncies. Aquest últim de caràcter ideològic, ja que en aquests moments nacionalisme i excursionisme anaven plegats i se l'ha de llegir en aquest doble sentit. De mateix tema excursionista trobem una publicació al Centre de Lectura de l'any 66 de Reus a Montsant, guia itinerària, feta per Josep Iglésies, que aquesta sí que trobo que té mèrit, que són. Vull remarcar sobre les publicacions en concret de poesia, originàriament el que m'interessava quan em vaig començar a indagar sobre el tema, perquè sembla que la poesia estava més permesa per semblar més elitista utilitzar un llenguatge menys comú. I aquí el paper de Joaquim Santa Susana va ser cabdal al promocionar aquesta vessant literària, tant les velles veus poètiques com la d'Aparició Noves. Santa Susana va ser un notable geògraf, tinc data de naixement i de... notable geògraf, escriptor i activista polític i cultural, amant de la natura i excursionisme actiu. Organitzà durant els anys 20 diversos aplecs excursionistes que van fer ressorgir entitats excursionistes en localitats on no n'hi havia. També organitzava exhibicions de fotografies i films de caràcter muntanyer. En acabar la guerra fou mentor dels escriptors reusencs de la postguerra i organitzava entre el 45 i el 46 diversos actes de resistència cultural en indrets insòlits. Com ja he comentat abans, en el seu moment no va voler passar mai per la censura falangista. S'engrescà en publicar una guia excursionista, les muntanyes de Prades al Montsant i la Serra de Llena, del Camp de Tarragona a l'Ebre, guia itinerària, en col·laboració amb Josep Iglésies, i ho va fer la impremta Marian Roc. Present i futur del catalanisme, ja més cap aquí, Les Serres Encantades, impressions pirenenques, el 1956, a la Llibreria Nacional Estrangera, clandestinament, Reus i el Reusenc, en el Renaixement Catalunya fins al 1900, dues edicions del 49, a Gràfiques Martorell, i van haver de passar, ja cal, uns quants anys més fins que es publicà a Eixam, discursos i conferències, el 68, Les Memòries d'un muntanyer, el 69, l'Escampall, amb els articles que ja he dit, i Paraules d'ell. Segons explica Xavier Amorós, això sí que són paraules d'ell, la primera notícia que vaig tenir del sistema d'oferir un llibre abans d'editar-lo, acabada la guerra amb l'ultraprohibició del catalanisme, va ser quan em van oferir una publicació catalana realitzada a Suïssa, on estava exiliat l'ajudant del cardenal Vidal i Barraquer, també exiliat allí, el canonge Carles Cardó. Era un llibre d'ell, el Càntic Nou, a l'editorial Ariel a Barcelona l'any 51. Aquest va ser el primer llibre comprat pel sistema de demanar el cobrament per anticipat. A partir de llavors, quan ja s'editava, es publicava La Rosa de Reus, que no tenia res a veure amb el Centre de Lectura, tot i que l'acollia, i era el nom de propietat legal registrat de l'Associació d'Estudis Reusencs. I per acabar, vull remarcar la importància de Pere Anguera, que fou decisiva fer-se càrrec de les edicions de l'Associació d'Estudis Reusencs i de les del Centre de Lectura. I fins aquí. Confio en no haver-me fet massa pesada, perquè el tema ho és. Gràcies per la vostra atenció i per la vostra assistència. Ara, si us ve de gust a mirar algun llibre d'aquests... Els mateixos. Sí, sisplau. Tiam. Els llibres de l'Àngels, un llibre de la col·lecció a poc a poc, no estan il·lustrats per la Pilarín Vallès. No, he dit els primers. Ell em va... Ni un. Un dels primers, pels famosos, els de la poc a poc, estan fets per Pere Prat sobre Pere, que és de Reus. Ah, sí, sí que és veritat. Ah, doncs mira, m'ho apunto perquè... El Pardal li va il·lustrar, el meu Pardal.
Sí, si me'l va, si me'l va ensenyar. Aquest sí que era de la Pilarín, i el lloro i el no sé què, aquests dos sí, però els famosos, els de la Poc a Poc. Sí. Canalles, han après llibres, els nostres canalles. Sí, després ja no hi he anomenat, no hi he anomenat la resta, perquè n'hi han, bo, almenys 200, però esclar, jo, com que ja estava permès, ja no era... Així es deia, Poc a Poc. Molt bé. Molt bé, ha estat interessant i curiós, perquè jo, que tinc 83 anys, m'he recordat tot el període doncs, dels 16 als 17 anys, que ja estava posat una mica amb tot això, i recordo que el Joaquim Cox Tàpies va recollir diners per establir la botiga o la llibreria Gaudí. Vam aportar 1.000 pessetes a l'any 62 o 60 o no sé quan. Jo encara tinc el rebut firmat pel Joaquim Cox Tàpies, que ell en aquella edat devia tindre 17 o 18 anys, jo en tenia 3 o 4 més que ell. Home, és curiós. Sí, són coses curioses perquè a mi m'ha recordat tota l'època aquella, que el meu pare doncs, posat molt amb això, però sense significar en res, però li agradava, jo vaig seguir amb ell i tot això m'ha recordat tots aquells personatges o persones que vostè, o escriptors o rapsodes que vostè ha citat, us recordo perfectament i els coneixia perquè jo des dels 18 anys vaig habitar al centre de lectura. Encara en soc ara. Jo vaig tindre d'esperar complir els 18 anys per poder-me apuntar al centre de lectura perquè abans no s'ho podia ser. No s'ho podia ser, no sé per què. Perquè no es devia ser major d'edat, que abans era major d'edat, als 21 anys, eh? Sí, sí. Jo em vaig apuntar al centre de lectura, doncs als 50 i poquet, clar, fins al 18, als 50, jo en tenia 15, doncs fins al 18. Bueno, els errors que tenia és fàcil, perquè, clar, vaig vindre a Reus als 50, no, perdó, als 60... No, jo tenia d'entre 18 anys. Jo soc soci dels 60. Als 9 anys. Tenia 15 anys. I clar, tot això ho desconeixia, ho he anat agafant com he pogut. Després potser ho van canviar. I, bueno, mira, aquest és el resultat. Jo vaig tindre d'esperar, tindre els 18 anys, per apuntar-me a classe d'inglès amb el Jimmy Chrysler, que no sé si vam conèixer, els Set Soles, que era un home que ens hi feia anar el diumenge al dematí, perquè ens trobava que anàvem atreçats. I el diumenge al dematí, abans d'anar a missa d'11, no sé si anàvem a les 10 o a les 11, i vam començar 120 persones, 120 alumnes. O sigui, quan i tant que em va quedar, mira, encara sóc jo aquí. No, vull dir, quan hi vaig anar, es van desfer les classes i no hi vaig anar. Si vam començar a 8 o 10, va acabar a 0. Bueno, no sé, sí, perquè llavors, però llavors hi havia unes ganes... Que va plegar ell, no, va plegar ell. L'associacionisme se relacionava més la gent ara amb les tecnologies i tantes coses, no, cada un va a la seva i és difícil. Bueno, fins aquí, nois. Jo te volia felicitar perquè és veritat que has fet un gran treball de recerca de tots els escriptors d'aquella època. Per a mi ha sigut molt important també escoltar una altra vegada que se recorda la figura de Torrell Santolària, perquè va marxar a Barcelona, va estar allí, i que abans de morir va donar tot el seu legat, tot el seu escrit, tot, a la ciutat de Reus, que on està en el museu. Tot, sense que hi havia unes 40 caixes de documentació de tot el que havia escrit. Els heu unidos. Bueno. Molt bé. Gràcies.